L'església de Santa Maria va ser el primer temple que tingué Alzira després de la Reconquesta. Va ser construïda en 1244 per el rei Jaume I i sobre les restes d'una antiga mesquita àrabe. Va ser la iglesia principal de la població hasta que se va edificar la nova iglesia de Santa Catalina. El temple d'esta iglesia com dia va desaparèixer després de la Guerra Civil, quedant únicament el campanar, que va ser derruït en 1950 per motius de seguretat. Esta iglesia era una joia que es va perdre per el futur i per la prosperitat en la primera meitat del segle XX, per la deixadesa d'alguns i per la incúria de tots. De l'antiga església de Santa Maria només queda el record del campanar i la seva demolició. Avui podem contemplar en el lloc on va existir este xocotet monument, un xocotet monument que s'alça en les restes de les seues pedres centenàries i sobre elles una planxa de marbre en una inscripció on es llig: en este lloc va estar la església del Sant Crist de la Mare de Déu, antiga mesquita que va ser consagrada al culte catòlic en ser conquistada la villa d'Alzira per el rei Jaume I. Este és un element declarat de bé d'interès local que forma part del nostre patrimoni. El pots localitzar quan vingues a Alzira per el Pont de Ferro junt al quartel de la Guàrdia Civil. Val la pena passar, val la pena veure el que són els restos d'eixa iglesia de Santa Maria, que va ser com dia la primera església després de la Reconquesta de Jaume I que tingué Alzira.